L'any 88 jo treballava de mestra a Santa Coloma de Gramenet. Nosaltres vam fer les eleccions sindicals l'any 87. I, bueno, esclar, em vaig presentar a la llista de comissions perquè comissions era la meva opció des de sempre, des de que es van legalitzar els sindicats. Doncs, junt amb altres companys, vam prendre l'opció de fer el sindicat d'ensenyament de Comissions Obreres. La meva impressió és que Comissions Obreres és un sindicat que sap estar a prop dels treballadors. No som perfectes, evidentment, però jo penso que sí que fem molts esforços en la direcció de saber escoltar què vol la gent i trobar la millor manera de donar resposta.